El liberalisme és una ideologia nascuda a finals del segle XVIII i primers del segle XIX, influïda per la Il·lustració francesa, el procés d'independència dels Estats Units o Revolució Americana i la Revolució Francesa de 1789. El liberalisme ha donat lloc als sistemes polítics moderns basats en la separació de poders, el sufragi i el parlamentarisme com a expressió de la sobirania popular, coneguts de forma genèrica com a sistemes democràtics. A l'origen del liberalisme polític està la idea de llibertat i la idea d'igualtat davant la llei que trencava amb els privilegis del rei, la noblesa i el clero propis de la societat estamental d'antic règim i del sistema polític absolutista. El mot liberal sembla ser que va ser encunyat a Espanya durant les Corts de Cadis, 1812, quan es va aplicar als partidaris de les idees de llibertat i igualtat. D'aquí que el seu pensament rebés el nom genèric de liberalisme. En aquest sentit, el liberalisme va tenir en els seus inicis un fort component revolucionari i contrari als principis de l'antic règim, l'absolutisme monàrquic, el règim senyorial de la terra i la societat estamental. Aviat, el liberalisme es va vincular a la idea de nació i al nacionalisme, amb la difusió per Europa de les idees de llibertat i pàtria per Napoleó Bonaparte i el moviment cultural i literari romàntic. Fou a Hispanoamèrica on aquesta relació entre liberalisme i nacionalisme va quallar en el procés d'independència de les colònies espanyoles en noves nacions i repúbliques a la dècada de 1820. Els sistemes polítics sorgits del liberalisme es van dotar de constitucions escrites que establiren la sobirania popular, la separació de poders en legislatiu, executiu i judicial, el sufragi i el parlamentarisme i desenvoluparen les llibertats i drets fonamentals de les persones recollides en les primeres declaracions de drets de l'home. El liberalisme va establir com a llibertats bàsiques la llibertat de circulació o moviment de les persones, qüestió que estava força limitada en l'antic règim, la llibertat d'ofici i indústria, molt limitada per l'existència dels gremis originats a l'edat mitjana i les seves reglamentacions, la llibertat d'opinió o d'expressió, que incloïa la llibertat d'impremta, molt restringida en l'antic règim amb les llistes de llibres prohibits pels reis o el tribunal eclesiàstic de la Inquisició, la llibertat d'associació amb altres individus amb finalitats econòmiques, polítiques, culturals, laborals o recreatives, la llibertat de manifestació en defensa d'unes idees o d'uns drets, la llibertat religiosa o de consciència, la llibertat o dret de votar, la llibertat
o dret a l'existència i a la seguretat personal, i la llibertat o dret a un judici just, i també la llibertat o dret a la propietat privada i el benefici sobre les activitats econòmiques personals. Més enllà del liberalisme polític, també hi ha un liberalisme econòmic que crea el sistema capitalista, recolzant-se en la llibertat d'ofici i indústria, en el lliure comerç o llibertat de circulació de mercaderies. Es considera Adam Smith, autor de l'obra La riquesa de les nacions, el pare fundador del liberalisme econòmic i també de la ciència econòmica. El liberalisme i l'exaltació de la llibertat humana van influir també en l'àmbit cultural, permetent la llibertat d'elecció d'amics, parella, forma de vestir, gustos i aficions, la llibertat de decidir sobre un mateix i la seva vida, qüestions totes elles exalçades pel moviment literari romàntic. El romanticisme, a més, va desenvolupar un interès creixent per la història i el passat gloriós de pobles i nacions, vinculant les idees de llibertat i nació al liberalisme amb el nacionalisme i fomentant la creació de nous estats-nació a Europa. Dins el liberalisme, a primers del segle XIX, es va produir una divisió entre un corrent més conservador i constitucional i un altre més revolucionari i democràtic. En el context de l'Europa de la restauració de l'antic règim i la monarquia absoluta, en el marc del Congrés de Viena 1814-1815, celebrat després de la derrota de Napoleó Bonaparte, el liberalisme va passar a la clandestinitat i va adoptar la tàctica insurreccional per tombar la reacció conservadora i absolutista. Les societats secretes i els clubs liberals clandestins passaren a conspirar contra l'absolutisme. A la primera meitat del segle XIX es van produir tres onades revolucionàries: les revolucions de 1820, de 1830 i de 1848. L'absolutisme va resistir l'envestida del liberalisme en les revolucions de 1820, aixafades pels exèrcits de la Santa Aliança entre el tron i l'altar, pacte diplomàtic de les grans monarquies absolutes, Rússia, Prússia i Àustria, contra el perill revolucionari liberal. Però en les revolucions de 1830, tant a França com a Bèlgica com a Espanya, es van instaurar monarquies constitucionals que respectaven els drets i les llibertats individuals, establien la separació de poders, un parlament i el sufragi sense edat. D'aquesta manera, la sobirania
popular de Rousseau es convertia en sobirania nacional, ja que només es considerava ciutadans o membres de la nació aquells que posseïen cert nivell de riquesa, ingressos i o propietats, els quals podien exercir el sufragi o dret de vot. És el sufragi censatari masculí. Un sistema de dret de vot en el qual només podien votar els més rics, una minoria. A la Gran Bretanya, cuna de la monarquia del poder limitat i del parlamentarisme, les reformes de la dècada de 1830 consistiren en augmentar el nombre de votants, al reduir-se els requisits econòmics per votar. Però el sistema polític britànic va seguir amb el caràcter censatari del sufragi. Les revolucions liberals de 1830 consolidaren el liberalisme moderat i el seu sistema polític basat en la monarquia constitucional, la sobirania nacional i el sufragi censatari, el parlamentarisme i drets i llibertats limitats. Doncs primava la defensa de l'ordre social i la propietat privada i el sufragi universal espantava els sectors més conservadors de la societat. Les revolucions de 1848 suposaren l'esclat dels ideals liberals de tipus democràtic vinculats al nacionalisme dels pobles sense estat i a l'incipient socialisme. Fou el triomf efímer del liberalisme revolucionari o democràtic. Davant el liberalisme constitucional i moderat, el liberalisme democràtic va defensar la sobirania popular, és a dir, el sufragi universal masculí i els mateixos drets i llibertats per a tot el poble. A més, va reclamar l'aplicació dels principis d'igualtat social i republicans, hereus de la Revolució Francesa i la seva fase més democràtica i social. Aquell mateix any de 1848, Marx i Engels publicaren el Manifest Comunista, difonent per Europa les seves idees socialistes i igualitàries que donarien força i empenta al moviment obrer. I els pobles sense estat, dins dels grans imperis com l'austriac, uniren nacionalisme i liberalisme amb un gran moviment democràtic nacional conegut com la Primavera dels Pobles, per deixar definitivament tocats l'antic règim i l'absolutisme. Malgrat el fracàs de les revolucions de 1848, el seu contingut democràtic i nacional va comportar en les dècades següents canvis en els sistemes polítics dels grans estats que es materialitzaren en l'últim terç del segle XIX. El liberalisme conservador i moderat va buscar el pacte polític i social amb l'antiga aristocràcia de les monarquies absolutes per donar lloc a monarquies constitucionals de tall conservador i autoritari
com l'Alemanya o la monarquia dual de l'imperi austrohongarès amb dos capitals, Viena i Budapest, dos corts i dos parlaments. De fet, aquest pacte entre la noblesa i el liberalisme moderat era la base de la monarquia parlamentària anglesa des del segle XVII. El liberalisme democràtic va donar lloc a monarquies constitucionals i democràtiques com la sorgida de la unificació italiana, fruit d'un pacte entre liberals moderats, defensors de la monarquia constitucional, liderats per Cavour i el rei Víctor Manel, i liberals revolucionaris, defensors d'una república democràtica com Garibaldi. I també va donar lloc a la Tercera República Francesa, que va evolucionar des d'uns inicis políticament conservadors vers el radicalisme democràtic i republicà de primers de segle XX. A primers de segle XX, la consolidació del liberalisme com a base dels sistemes polítics anomenats democràtics era cada cop més evident, amb l'ampliació del dret de sufragi a les dones i les primeres lleis de caràcter social i laboral.